D'aquest mes de maig de 2008 fins ara s'ha estat fent les obres d'ampliació de la biblioteca. Clar, impliquen moltes coses, que de fet un edifici tan gran implica una maquinària per calefacció, per refrigeració, de llum, de connexions informàtiques, perquè a més aquí hi ha les connexions que posa Diputació de Barcelona perquè la seva xarxa funcioni. Tenim un puntic que és de Generalitat de Catalunya i també tenim la intervenció de l'Ajuntament de Cardedeu, que ha fet passar fibra òptica per aquí, per tant la biblioteca tindrà fibra òptica també. I és un projecte que ha de sortir a concurs, que s'ha d'aprovar, o sigui que tot el procés és realment bastant lent. Hem guanyat amb un espai immens que és de premsa, que és la zona on estem ara, precisament. Hem guanyat un espai per audiovisuals, on hi haurà una selecció de música molt important, i a la llarga hi haurà també una selecció de cinema maca, esperem, perquè hi ha moltes coses que també depenen del pressupost que hi posen els ajuntaments amb això. Tenim una àrea infantil espectacular, perquè separa dues zones importants, que són la zona de coneixement, i queda separada de la zona de més lúdica, més de compartir amb famílies. I llavors una àrea dalt de coneixements generals que és molt gran. Hi ha 9 ordinadors de connexió a internet, a part d'una aula d'informàtica, que és aquesta aula al puntic. I què més guanyem? Amb un jardí espectacular també, que a la llarga s'utilitzarà per fer actes o també per sortir a llegir al jardí. La sala polivalent en principi ha de ser útil per realitzar tallers, per fer actes més socials, més oberts, i per el que calgui. L'altra zona que tampoc de moment deixarem en stand-by és el pati que hi ha, que s'hi accedeix des de la zona infantil. I en aquesta zona la deixarem en stand-by i suposo que l'any que ve la condicionarem també per poder estar a fer activitats allà fora. Hem fet un espai d'aprenentatge de llengües on es troba material per això i un espai molt diferenciat també on hi ha tota la part informàtica. En principi apostem per aquests dos, o donem potència a aquests dos focus, i llavors mica en mica ja anirem també ampliant o aspectes temàtics o amb fons més general. Per tant, la biblioteca pública sí que ha de ser aquest primer nivell que recull la informació més base, el cap de totes les altres biblioteques més especialitzades o més a uns nivells més alts. Sí, és que de fet ens plantegem la biblioteca com un espai molt de trobada. És de trobar, evidentment, d'informació, on vas a buscar informació, on vas a buscar lectures, i sobretot un espai on hi trobes, més enllà d'un espai per fer deures, és un espai on tots les persones que estem en una edat laboral podem anar a buscar aquell material que necessitem per reciclar-nos constantment.